Bueno, trosset una mica trialero per flanquejar els pics d'Hortafà, però que es va passar. Un graó o alguna cosa, però bueno, passa molt bé. No fem els pics, perquè total no val la pena, són els pics baixets de 2.600. Ja anirem molt més amunt. Aleshores no val la pena passar. Espero que no s'hagi. Sembla o algo així, ja t'ho diré. Ole, 9 quilòmetres. Bon dia. Ara, hop, xoca. Molt bé. Bueno, comencem a enfilar-nos cap a la cabaneta. Pic de la cabaneta. Acabar la gala. Estic feliç.